Bé, doncs bona tarda. Comencem amb aquest primer seminari del cicle de seminaris d'aquest curs de comunicadors. I per encetar tenim avui el Sergi Rovira, que és expert en temes de governança ambiental i expert en seguiment d'aquests temes a Nacions Unides. Sense més preàmbul, li donem ja la paraula. Gràcies, Sergi, i esperem que sigui interessant. El nostre seminari el teniu aquí. Avui és què vol dir realment sostenibilitat. D'acord? Gràcies. Bona tarda, gràcies per convidar-me. Bé, aquest seminari, aquest curs, jo el coneixia i quan la Laura em va dir vols venir a fer la primera sessió que contextualitza una mica? Sí, encantat. Clar, en aquell moment no em vaig mirar realment el títol. I el títol, entre provocador i inassolible, és realment un objectiu que no sé si aconseguirem, però com a mínim ho intentarem parlar-ne. Perquè això de què vol dir realment la sostenibilitat té una força aquí tenim veritats absolutes que espanta una mica. Però bé, com a mínim parlem-ne, plantegem-ho i a partir d'aquí anem desgranant diverses qüestions. Si em veieu una mica estrany és que estic acostumat a quan faig una xerrada estar dret i em moc amunt i avall. M'han dit, has d'estar assegut i em sento com molt estrany jo aquí, però bueno, irem fent. Potser un moment determinat agafo el micro i m'aixeco, no ho sé. Vinga. Bé, parlar de què és realment la sostenibilitat podríem fer un de tants i molts debats que hi ha hagut i que segueix havent-hi aquí a casa nostra, arreu del món, a Nacions Unides periòdicament hi ha debats i podríem començar. La sostenibilitat és desenvolupament sostenible i a partir d'aquí podríem fer tota la sessió d'avui només amb sostenibilitat és desenvolupament sostenible i no acabaríem, trobaríem segurament moltes més coses a relacionar i a tenir en compte, però no sabríem ni què és la sostenibilitat, ni què és el desenvolupament sostenible, ni si són el mateix o no. Per tant, serà difícil, però ho intentarem acotar-ho. Però el que a mi m'agradaria és que puguem fer aquest debat d'una manera una mica pragmàtica. D'una manera una mica pragmàtica vull dir que ja és important que puguem fer la reflexió, que sapiguem de què estem parlant, de quin context tenim, però que això al final pugui acabar amb accions concretes en llocs concrets que realment representin canvis. Però ja d'entrada, si us plantegés, bé, podríeu fer una definició de què és la sostenibilitat o el desenvolupament sostenible, i ara podríem suposar que són sinònims, que no fos la que és més coneguda o la que ha tingut més èxit, que és la de l'informe Brundtland del 87. Jo crec que si ara agaféssim cadascú de nosaltres i féssim una definició, en faríem alguna, i totes serien diferents. Llavors el debat encara l'enriquiria molt més, seria molt més divertit començar a debatre sobre les diverses definicions de què és la sostenibilitat, què és el desenvolupament sostenible. Per tant, això de què és realment la sostenibilitat, ja veieu que per mi comença a trontollar i és complicat explicar-ho. Però bueno, anem avançant. Si a més ens plantegéssim, no ens volem quedar en el debat de les idees de què és sostenibilitat, volem arribar a poder saber què és i com ho podem plasmar amb accions concretes. Bueno, com sabem que la sostenibilitat és sostenible? Aquí ja ho feia jo per rissar més el rínxol i portar-ho més enllà. Però sí que aquí és on jo vull posar el primer apunt que em sembla important al voltant de la sostenibilitat. Les paraules, a part de generar-nos uns debats immensos, fàcilment ens perden i aleshores comencem a debatre sobre la coma, sobre què volem dir quan diem i si ho diem en aquest context, però ens perdem. I aquí faré un símil. Què és l'economia? O què és l'economia sostenible, si voleu? I
i us garanteixo que podríem fer el mateix debat i tenir hores, però per mi hi ha un factor que clarament és diferent entre parlar de sostenibilitat i parlar d'economia. I en aquest sentit és que quan parlem d'economia tenim referents i quan parlem de sostenibilitat, des del meu punt de vista, podem debatre-ho, però jo crec que no tenim referents. Què vull dir? Que si diem l'economia puja, tots tenim una imatge de què vol dir. I a més, si fàcilment ho reproduirem amb números. Direm, no, el PIB ha pujat un 1%. Tots sabem que això és per una economia en si mateix, tal com entenem l'economia avui en dia, és bo. L'economia ha pujat un 3%, bueno, anem llançats. No? O sigui que fàcilment, amb un número, ens situem de si l'economia està bé o no està bé i la podem situar. Com podem dir que la sostenibilitat va bé? És a dir, podem fer un debat molt interessant sobre què és la sostenibilitat, però com podem saber si som sostenibles? A què ens agafem? Jo crec que realment estem orfes de referents. No tenim indicadors, ja no parlem del que significa l'economia, perquè l'economia cada dia estem rebent referents. Sabem com va la borsa, sabem com van algunes empreses que en són referents, sabem com cada 2x3 ens estan dient quin és el PIB, quin és l'interanual. Constantment estem rebent inputs d'indicadors econòmics. Com sabem com va la sostenibilitat? Aquí entrem en un punt de dir la sostenibilitat és com una mena de magma que sí que entenem que ha d'avançar, però que no ho podem mesurar. No podem dir som més sostenibles que la setmana passada. L'economia sí que ho podem dir, estem millor que la setmana passada. L'atur ho podem dir, estem millor o pitjor que la setmana passada. La sostenibilitat no. No només no podem dir perquè no tenim els indicadors, sinó perquè a més no els tenim referenciats, no sabem què és bo, què és dolent. I aleshores, si un cop a l'any més o més ens diuen ha augmentat un 10% la recollida selectiva, ja hauríem de fer un parèntesis molt gros, perquè la recollida selectiva la podem entendre o no dintre la sostenibilitat, però això seria un altre debat, però tenim l'indicador un cop l'any, segurament ja ni ens en recordem de l'any passat, però a més amb ell mateix la majoria de vegades el rebem d'una manera que no som capaços d'interpretar-lo o que ens generi anem bé, anem millor, val? I clar, aleshores si diem i un indicador de sostenibilitat, anem perduts perquè no en tenim. I aleshores aquí és què és realment la sostenibilitat? Un debat. La sostenibilitat és un debat, perquè no podem plasmar dient sí, la sostenibilitat és quan diem que això està pujant i per tant podem dir el benestar és part de la sostenibilitat. Com que el benestar el mesurem així, sabem si va millor o va pitjor. No ho tenim. Tenim alguns indicadors que intenten acostar-se a això i és important que puguem tenir aquests indicadors. Jo n'he posat uns que jo els trobo especialment interessants i que per la proposta que fan o pel moment en què s'han fet doncs aporten jo crec que visions interessants, però tinguem clar que d'entrada cap d'aquests indicadors el tenim cada setmana als mitjans de comunicació. En el millor dels casos surt un o dos cops en els mitjans de comunicació. Això no ens serveix per saber si anem bé o no anem millorant. Per tant, no podem saber què és realment la sostenibilitat ni si som sostenibles, però ho haurem d'intentar d'alguna manera. Us presento una mica aquests índexs perquè em sembla interessant de plantejar i una mica per on van. L'índex de desenvolupament humà és un índex que es va proposar al Programa de Nacions Unides, un equip de treball que va crear el Programa de Nacions Unides pel Desenvolupament ara fa 20 anys,
anys o 21 anys, no ho sé, però fa uns 20 anys, en què plantejava que no podia anar, les referències no podien anar només fetes amb números econòmics, i aleshores incloïa tot un seguit d'altres factors, sobretot de desenvolupament social, diguéssim, d'educació, d'accés a recursos bàsics, d'accés a l'aigua, d'accés a l'educació. Aquest índex en el seu moment va ser una revolució, i jo si el poso i el poso el primer és perquè en el moment que es planteja aquest índex va resituar, per recontextualitzar tot un seguit de paràmetres. Va significar un salt en dir no podem mesurar-ho tot amb indicadors econòmics, i aquí va fer un paper molt important el desenvolupament humà. Però el desenvolupament humà no té sí que té una vessant ambiental, però és si tinc accés a l'aigua o no si l'aigua està bé o està malament. Si tinc accés a aigua potable fins i tot, però no si disposo realment de recursos o si els ecosistemes es malmeten per l'ús que jo faig de l'aigua. I això no ho inclou l'índex de desenvolupament humà. Aleshores, podem dir que ara estem bé, però no sabem com a indicador on ens porta, no sabem quina perspectiva podem tenir. Més tard es va intentar anar donant-li voltes en el concepte aquest de l'índex de desenvolupament humà, i va sortir l'índex de desenvolupament genuí, que en diuen. Això és una experiència que surt de Canadà, i el que plantegen és incloure a la percepció de benestar de les persones. És a dir, si té accés a una cosa que ja inclou, diguéssim, el desenvolupament humà, si té accés als recursos bàsics, si té accés a l'educació, a la sanitat, però a més un índex en què la gent de forma més subjectiva pot dir si es troba millor o pitjor. Bé, és interessant veure que si en un moment determinat es podia entendre que els dos índexs anaven molt paral·lels, la pujada del PIB de forma astronòmica les darreres dècades no significa, en base a aquest índex, que hi hagi un augment del benestar, de la sensació de benestar. Hi ha un altre índex... està connectat a internet? Sí? Hi ha un altre índex que va sortir fa poc, un segon. Ara em deixa accedir des d'aquí. Sí? Sí? Bé, un altre índex que... Perdoneu, perquè des d'aquí no veig que no m'hi puc accedir directament. Un altre índex sorgit de l'altra punta del món, la idea inicial sortida de l'altra punta del món, del Bhutan, és si malgrat viure bé la gent és feliç. És a dir, ja més enllà de si tenim accés als recursos bàsics, de si disposem dels mínims de benestar, està buscant, si realment podríem valorar que la gent és feliç, però clar, per saber si la gent és feliç és una qüestió altament subjectiva, diguéssim, és preguntar-li a la gent si és feliç. No té només en compte la pregunta, l'índex aquest, però sí que valora tot un seguit de qüestions de seguretat personal, d'accés als recursos, i en base a aquestes preguntes elabora un índex.
ho fa en base a tres indicadors. Clar, mireu-vos, el vermell és el més infeliç, i el verd, que està aquí a Centreamèrica, i de fet, com veieu, això es basa en tres, o sigui, a base de les preguntes elaboren tres indicadors. No hi ha cap país que tingui els tres índexs en un nivell que es pugui considerar bo, segons aquest índex. És interessant, però a més genera situacions clarament sorprenents, com que als Estats Units està al mateix nivell que tota l'Àfrica subsahariana, que Canadà i Europa estan per sota, Canadà, Europa, Japó i Austràlia estan per sota de tota la resta del món. És a dir, podem ser molt rics, però no vol dir que siguem feliços amb això. Això ho ha elaborat un institut, després en parlaré un moment, que es diu The New Economics Foundation de Londres, que es dediquen a buscar elements que ajudin a repensar l'economia. I bé, doncs, com a mínim aquí tenim un indicador que ens permet pensar d'una manera diferent. I no entenem només que si puja l'economia anem bé, sinó que potser fins i tot és a l'inrevés. Que no que pugi l'economia vol dir que siguem més feliços. Per tant, hem de ser capaços de disposar d'alguns d'aquests elements que ens permetin realment anar una mica més enllà. Sí. La manera de formular l'indicador d'incloure l'economia, no? Que no perquè és una Sí. però la concepte de la felicitat són molt culturals. Potser no per tothom el mateix que posem en una guia preguntant feliç, no? Sinó que es basa amb, no sé, amb indicadors, amb algú objectivable. Sí. Però el que és percepció, com ho mesures? L'altre indicador que desenvolupa també parlaves de percepció. La percepció és... La mateixa situació, dues persones... Sí, llavors es fa en base a enquestes més o menys àmplies, perquè no fan macroenquestes mundials. Sí, però amb enquestes similars passades per arreu del món, que ho han fet tant uns com els altres, tant els canadencs com els anglesos, sí que clarament es pot veure que a partir d'uns mínims ingressos que et garanteixen que tu tens accés a alimentació, educació, sanitat, vestir-te i tenir una llar on viure, un cop tens cobert això, a partir d'aquí més ingressos no van correlacionats amb la sensació, la millora de benestar, el que en podem dir que no sé, sigui més feliç, però si una societat és feliç es fa preguntant la gent: vostè considera que és feliç en la seva vida? Clar, això és una percepció de cadascú, i en base a fer una enquesta àmplia en treuen unes conclusions, que pot ser una qüestió cultural sense cap mena de dubte, i que a més el concepte de felicitat en una cultura o una altra pot ser diferent. El que passa que sí que les enquestes estan molt acurades, molt afinades, diguéssim. De fet, enquestes sobre la felicitat, així en genèric, fa unes quantes dècades que se'n fan i que s'han anat afinant molt, diguéssim, en aquest sentit. Però més enllà d'uns indicadors de quin accés a les necessitats bàsiques hi ha, quin accés al consum hi ha, més enllà d'això més enllà d'això sí que el valor és la percepció que en poden tenir les persones, i al final ser feliç o no ser feliç és una percepció personal i col·lectiva en bona mesura, també, però bé,
no tenim altres índexs que ens puguin dir som una societat feliç o no, més enllà de saber que podem tenim les necessitats bàsiques cobertes i que podem accedir a tot un seguit de recursos, però més enllà és pseudodicents, perquè a partir d'aquí entrem en la voràgina de ser feliç sembla que volem tenir més, com que mai podràs tenir-ho tot, no ets feliç, i aquí entres en el peix que es mossega la cua. Segueixo, si voleu podem comentar una mica més. I un altre indicador, que és el que poso últim, que no és tan subjectiu, que aquest sí que es basa en dades molt més dades contrastables, diguéssim, és la petjada ecològica. La petjada ecològica la calcula la xarxa global de la petjada ecològica. Fa uns quants anys que treballen sobretot amb la gent del BBF i el que fan és una valoració de l'impacte sobre els ecosistemes, mirant les poblacions les poblacions de les diferents espècies, mirant els recursos naturals disponibles, la qualitat del sòl llaurable o el sòl cultivable. Es fan servir tot un seguit d'indicadors. Aquesta gràfica segur que ja l'heu vist altres vegades, però realment des del meu punt de vista, això pot ser molt subjectiu també, però dona clarament, per mi seria de les aproximacions més que arriben més al cor de què seria la sostenibilitat. Sí, ja anirem a veure, què és realment la sostenibilitat? Ja dic que no m'atreviré a respondre-ho, que podem buscar moltes respostes i que aquí les podem buscar conjuntament, però segurament, per mi, això és el que s'aproximaria més a com valorar la sostenibilitat. Perquè és l'índex que integra més factors, més variables, i que és capaç d'integrar-lo en un sol valor. Quina quantitat de terra, de sòl, necessitem per dur a terme totes les activitats que portem a terme. Des de tot, qualsevol cosa, la podríem contrastar en quin espai de sòl necessitem. Fabricar una taula vol dir que necessites una fusta, però necessites tot un seguit d'altres recursos que els has de treure a altres llocs, tot això traslladat a un espai físic, és a dir, què necessito jo per produir la fusta, per produir el vernís, quin efecte té, i calcular també, un cop aquesta taula, per la raó que sigui, la llancem, quin efecte té i, per tant, quin espai físic necessites perquè l'acabi assumint, l'acabi degradant o l'acabi d'alguna manera digerint, diguéssim. Bé, per mi seria un indicador prou aproximat i aleshores, vist així, en l'eix de l'esquerra, és tan il·lustratiu, tan directe com dir quantes terres necessitem. Aquesta escala posada així és absolutament surrealista. Quantes terres necessitem per fer el que fem, no? Al voltant cap als 80 vam sobrepassar el consum d'una terra i ara estem al voltant de totes les activitats que es porten a terme sobre el planeta consumeixen un planeta i mig. A veure, què vol dir consumeixen un planeta i mig? Vol dir que tenim un planeta que produeix tot un seguit de recursos cada any. Aleshores, nosaltres fem servir aquests recursos. Deixeu-me fer el símil econòmic, perquè moltes vegades és molt més fàcil, com que tenim molt l'economia ficada, ens és molt fàcil. Tenim una quantitat de diners, la posem en un banc i ens dona unes rendes, ens donen uns interessos cada any. Tots podem entendre que si gastem els interessos, seguim mantenint el capital, anem vivint. El que estem fent és que quan estem gastant més d'un planeta és que no estem gastant només les rendes, estem gastant part del capital, estem consumint
Per tant, el capital que inicialment teníem, a poc es va fent petit. Clar, d'entrada, l'impacte és relativament petit perquè el capital és molt gros. Hem de tenir en compte que partim d'un capital inicial molt important. Les rendes són molt importants, però estem gastant molt més, estem gastant una vegada i mitja les rendes que genera cada any el planeta. Bé, doncs em sembla que no cal ser economista ni ser cap gran matemàtic. Si vas gastant els fons que tu tens, al final va disminuint i al final arriba un punt en què no pots sostenir-te amb aquest fons. Això vol dir que estem consumint el que produiria un planeta i mig cada any. Com que no tenim un planeta i mig, vol dir que l'altre mig, que no tenim, l'estem gastant tot. Bé, a més, una cosa, però tota aquesta gent que l'any l'han fet, passant per països del món, hi ha regions, podem imaginar, i arribar al convent per això, a nivell del planeta. I ara, tornant un moment al que us deia abans, estem orfes d'invents. Primer, per això jo crec que estem orfes de saber si estem construint una societat sostenible, perquè no podem, si això ens ho comencem desglossar, si això ens ho economia, posat per les borses, per les empreses, per poder anar bé tot, no sé què baix, i tenim molt de i per acabar i el tenim tot l'any, el tenim desglossat per uns quants mesos. Segueix tant. Per això necessitaríem que ens diguessin cada mes s'ha tocat amb això i quins procediments i el tema d'aigua, aquesta mesura, el tema de l'energia baix, el consum de recursos bàsics també aquest diari, la reserva d'aigua saps? I a més, podries apostar promogués. Bé, doncs, tot i així, orfes d'aquests indicadors que jo deia, són els correctes. I a més, cada cop cada cop estarem més habituats. És habitual. Hem de tenir en compte la punt de vista, la gràcia de no podem la sostenibilitat no es planteja que una cosa vagi bé i les altres no sabem, sinó que realment el que intenta és donar la visió. Es parla de les tres potes, de l'ambiental, social i econòmica, i ara per si és prou ampli el plantejament que es fa, superar-lo per l'economia, perquè sembla que és una qüestió que està molt extrem, estem plantejant sostenibilitat, l'economia deixa clarament és interessant veure com valora l'economia alguns moments per d'altres no es pot. Si hi ha un incendi, l'economia perquè vol dir que hi ha més despeses per bombers, vol dir que no s'ha estat tot això, les despeses. Per tant, si hi ha despesa, no podem destruir la majoria dels ecosistemes.
clars, treuen les gambes, i aquí podríem entrar vam trobant exemples de dir possible que realment promoguem les activitats que fan molt bé a l'abast i a més jo crec que el que és més interessant és tots els enllaços que genera aquestes persones. És a dir, el treball significa clarament social i que treballem en un ambient determinat, molts clarament estructurals. Les infraestructures formen part de l'economia i fa servir societat, però a més estan implantades en espais el comerç, la indústria. I clarament el transport i el consum són dos elements que són transversals a aquests tres potes de sostenibilitat, però que a més ens toquen directament a cada un. I aleshores és aquí realment jo crec que no tenim elements per parlar. Com sabem si el que estem consumint té un impacte ambiental? No tenim cap. Sí que tenim indicadors de què significa tot, però no tenim indicadors de què i aquí és on jo dic, falta aquesta visió transversal. És la que proposa el sistema, però que es falta. El símil que feia, tu tens una quantitat de dins, cada any i cada any es fa servir si en lloc de gastar-ne 10 gastes 15 capital que capital natural seria tota la biomassa que té el planeta i el que produeix serien els humans que produeix el món. Llavors, si no consumeixes més del que s'ha produït aquest any, doncs l'any següent tens menys.
Aleshores, el que, una mica amb el plantejament aquest de què és la sostenibilitat, ja aneu veient que realment no sé què és la sostenibilitat, i explorant què és la sostenibilitat, però Saben que anem del so i del tema. Bé, continuem, no està en res. Malgrat tot, jo crec, ja us deia abans, tot aquest seguit d'indicadors cada cop es van coneixent més, cada cop es van difonent més, ni de bon tros el que signifiquen els indicadors econòmics ni els socials van molt per davant dels ambientals també, és a dir, podem tenir clarament índexs de pobresa molt actualitzats, podem tenir índexs d'accés de malnutrició, d'accés a l'educació molt més actualitzats que els índexs ambientals, però sí que hi ha gent que hi pensa clarament. I aquí, tota franquesa, diguéssim, podríem tenir una tria absolutament diferent. Això és una tria molt personal i jo aquí puc parlar de com jo intento buscar una mica els referents que no trobo en els mitjans de comunicació habituals, que hi són, que existeixen, que es poden trobar. I n'explico alguns de com treballen, quines visions tenen, perquè crec que és molt interessant veure, i tot això al final en faré una recapitulació. El World Watch Institute en aquesta casa és molt conegut. Aquí al Centre UNESCO de Catalunya es tradueix l'estat del món des de l'any 93 al català, és l'informe insígnia del World Watch Institute. El World Watch Institute sobretot va tenir l'encert en el seu moment de publicar un informe anual amb aquesta visió transversal, clarament tocant les tres potes, és a dir, en tot moment el World Watch diu que l'economia és part d'aquest món, la vessant social també ho és, que ha posat el pes sempre en l'ambiental. Però aquesta visió transversal, holística, en el seu moment, quan fa més de 30 anys va començar a sortir l'informe, era molt trencadora, realment descol·locava àmpliament perquè no es pensava en absolut així. I el World Watch ha estat capaç de mantenir tota aquesta feina, ha acabat sent, i és, jo crec que sense cap mena de dubte, un referent internacional, i un referent internacional citat als llocs a vegades més sorprenents com universitats d'economia i governs que teòricament no fan polítiques proambientals o sigui, vistes holísticament, i tota aquesta gent que diríem no, estan en contra del medi ambient, la majoria d'aquests s'han llegit l'estat del món, o sigui que malgrat tot se'l miren. En aquest sentit, el World Watch va fer una feina pionera destacable. I ara, que li han sortit bastants més competidors, segueix sent singular. Hi ha una altra qüestió que per mi és molt interessant, que és el llenguatge que fan servir, que explicar tot això d'una manera planera que pot entendre qualsevol persona del carrer que llegeixi de tant en tant un diari, és a dir, que estigui una persona que està acostumada a veure dades, diguéssim, o que li donin indicadors, ho pot entendre perfectament, no fan servir llenguatge tècnic, i quan fan servir algun llenguatge tècnic l'expliquen molt bé, i això és el que jo crec que realment li ha donat tanta difusió. Però a més, la gràcia del World Watch és que han mantingut aquesta base de dades molt àmplia d'indicadors que difícilment el pots trobar en altres llocs, diguéssim. Agafar els signes vitals i repassar uns quants signes vitals de diversos anys, 4, 5, 6 anys,
tens alguns índexs que són repetits, però n'hi ha molts altres que canvien d'un any per l'altre, tens una quantitat d'informació amb 3-4 informes que difícilment, o sigui que la feinada que et costaria trobar-los per altres mecanismes, fins i tot ara que tenim internet i que teòricament tenim tot accessible, és impressionant i és molt interessant. I realment segueix sent un referent per això, perquè són capaços de donar aquesta visió global. Intentaré anar una mica ràpid perquè si no m'allargaré molt. La New Economics Foundation, abans us parlava de l'índex del planeta feliç, és una fundació anglesa que han sigut pioners en donar una visió diferent de l'economia. És a dir, enfocar l'economia com si hagués de ser sostenible. Si l'economia és sostenible hem de... I aleshores surten propostes realment trencadores, però realment trencadores. Deixeu-me que us ensenyi un petit vídeo perquè és... Potser l'heu vist, algú, no ho sé, però crec que és il·lustratiu del que una mica explica la New Economics Foundation. En un moment determinat diu: què passaria si un hàmster creixés com entenem que ha de créixer l'economia? Diu, un hàmster cada mes duplica el seu pes. Per tant, arribaria al cap d'un any que necessitaria tot el blat de moro del món i no en tindria prou. Clar, aquest hàmster en un moment determinat hauria de seguir menjant, diguéssim, alimentant-se del que fos. I per tant hauria d'agafar el que fos i seguiria creixent l'hàmster, no? Clar, la metàfora és: l'economia no pot créixer indefinidament, no? I ells són capaços de parlar d'economia en aquests termes. Que hi hagi instituts com o think tanks, o digueu-li com vulgueu, que poden plantejar-ho amb aquests termes, fa que tot doni un tomb, que ho puguis veure d'una manera diferent. Parlàvem de la petjada ecològica. La petjada ecològica, i aquí ja ho hem vist, no és evident d'entendre què vol dir. Ells són capaços de plasmar-ho i vídeos, i sobretot d'informes així, en tenen molts. Aleshores tenen un gran programa que és la Iniciativa per una Gran Transició, Great Transition Initiatives, que el que planteja és com hem de transformar tot el nostre sistema productiu perquè sigui sostenible. I aleshores van tenint tot informes, no? En un moment determinat, un dia surt un informe, diu 21 hores. 21 hores, què diuen aquí? No, explica, hauríem de treballar tots 21 hores, però la raó principal per treballar 21 hores és que consumiríem menys i per tant seríem més sostenibles. Com que guanyaríem menys, clar, fer plantejaments d'aquests que d'entrada xoquen totalment amb... No és al revés, hem de treballar per guanyar diners, no, t'ho plantegen a l'inrevés. Aquesta gent han sigut capaços de fer tot un plantejament de repensar l'economia, i en aquest sentit és molt interessant. Jo és d'aquests que dius, no et quedes només amb la visió de com estan els ecosistemes, que et pot passar amb alguns, segons quins informes segueixis, sinó que realment són capaços, o sigui, fan al revés, fan l'aproximació als ecosistemes des de l'economia, no? I poden arribar a fer propostes d'aquestes.
El Wuppertal Institute, no sé si el coneixeu, el Wuppertal Institute és un institut clàssic en el sentit del terme, és a dir, ells fan estudis molt bons, molt aprofundits, però sobretot treballen en com consumim energia i com consumim recursos. I aleshores hi ha informes de com consumim metalls, de com consumim energia de diversos tipus, molt ben elaborats. O sigui, el que té el Wuppertal Institute és que la qualitat que hi aporta és, des del meu punt de vista, i que en tot moment, que és la meva selecció, molt potent, molt interessant. I potser també heu sentit a parlar del World Resources Institute, que en certa mesura el que fa és, va començar, és a dir, l'Institut dels Recursos Mundials, comença des de la vessant de com estem destruint els ecosistemes, diguéssim, seria la vessant ambientalista clàssica, però a partir d'aquí va fer tota una aproximació, sobretot cap a la banda social, és a dir, quines implicacions socials té, i aleshores els informes que va fer el World Resources Institute, que també us ho recomano molt perquè són informes molt potents, molt ben elaborats, molt clars i anant a temes específics i ben plantejats, van a buscar aquesta visió de que no estem nosaltres i la natura, sinó que som nosaltres i natura, que estem tots en el mateix vaixell, i com això realment conviu, perquè constantment, sobretot en el model economicista, el que nosaltres tenim en el cap és nosaltres fem això i la natura està allà. L'hem de millorar, hem de protegir la natura, però és una cosa que està allà. El World Resources Institute integra molt aquestes dues visions. Ja us dic que això és una selecció, és a dir, quan anem a pensar què és la sostenibilitat, jo crec que no tenim els referents, els hem d'anar a buscar. Jo, dels llocs que segur que vaig a buscar són en aquests. Això no vol dir que n'hi hagi molts d'altres, i són molts d'altres, però jo crec que són 4 que a més entre ells es complementen molt bé i que donen una visió àmplia i que donen dades, que pots contrastar-les i a més que són gent solvent. En podríem agafar molts d'altres, però també dic, faig una selecció molt personal. I alhora en aquest espai hi ha tot un seguit d'organitzacions que són les que teòricament se n'han de fer càrrec. És a dir, parlant de sostenibilitat, ja he dit, la sostenibilitat pot ser tot un debat, però si al final això no ho concretem, no ho especifiquem, difícilment podem transformar. Aquí, ja ho ha dit abans la Laura, jo he treballat molt en l'àmbit de les Nacions Unides, seguint processos de Nacions Unides, i us poso clarament els referents que són de Nacions Unides. N'hi ha alguns altres, sense cap mena de dubte, hi ha l'OCDE, hi ha el Banc Mundial, hi ha l'Agència Internacional de l'Energia, però jo crec que el que és Nacions Unides genera un marc bastant peculiar, bastant singular, perquè el que té Nacions Unides és que tots els que hi poden participar, no hi pot participar tothom, però tots els que hi poden participar, que són els estats, cadascú té un vot. Per tant, serà més o menys discutible, però des del meu punt de vista és l'espai més democràtic, i ho poso entre cometes perquè també la democràcia seria tot un altre debat, però l'espai més participatiu i més multilateral que hi ha en l'àmbit internacional. I en aquests àmbits, clarament hi ha les Nacions Unides i la Comissió del Desenvolupament Sostenible. Aquests, jo diria que passen una mica per hores baixes, sobretot la comissió es va crear a Rio l'any 92, però a poc ha anat perdent, diguéssim, no li han deixat espai, són una gent que reuneixen un cop l'any, però no va més enllà el que decideixen. El NUMA jo crec que ha tingut la gràcia, la sort o l'encert, que ha tingut directors molt potents, i el que hi ha ara, si el coneixeu, l'Achim Steiner, és una persona que
té una energia desbordant i una capacitat d'empatia i de generar de generar xarxa i de generar espais potents molt interessant. Jo crec que això ha sigut clau i a més ha estat capaç d'engegar tot un seguit de projectes i ha sigut capaç de tenir una lectura de com anava el context internacional que li ha donat un relleu important. Com que després en parlarem un moment, ho deixo aquí. I aleshores hi ha altres organitzacions de les Nacions Unides, com és la FAO per la part de boscos, pesqueries i sols, i la UNESCO, sobretot per la part d'educació, que també tenen una part molt important a dir en la sostenibilitat. Tornaríem al mateix, si a cada un d'aquests els hi preguntes què és la sostenibilitat, doncs tindràs una definició per cada un. I en aquest context jo vull entrar a un aspecte específic que em sembla que es coneix poc però que realment jo crec que serà important. Al finals del desembre del 2009 l'Assemblea General de les Nacions Unides va aprovar que es fes una cimera de Nacions Unides sobre desenvolupament sostenible, que serà el juny, del 4 al 6 de juny de l'any vinent, a Rio de Janeiro un altre cop. I se'n parla de Rio +20 perquè serà una conferència sobre desenvolupament sostenible al cap de 20 anys de la mítica conferència de Nacions Unides. En aquell moment, jo crec que no hi ha ningú que dubti que aquella conferència va canviar el context internacional. El que ha significat en el món l'Agenda 21 ha afectat a tots els sectors i ha arribat a tots els racons del planeta. Emular allò jo crec que és molt complicat per una raó molt concreta. La conferència de Rio és la primera conferència multilateral dintre del marc de Nacions Unides després de la caiguda del mur de Berlín. És a dir, després de trencar la Guerra Freda i 40 anys d'estar en tensió constant, sobretot entre Rússia, Estats Units o entre els dos blocs, de sobte tot això cau. I allà es genera una energia, o s'allibera una quantitat d'energia, amb unes ganes de ara sí que podem canviar el món, que genera que la cimera de Rio sigui un èxit. Ha sigut la cimera de tota la història que ha tingut més caps d'estat i de govern reunits, ha sigut la cimera que ha arribat a acords més amplis, o l'Agenda 21 no és comparable a altres acords que hi hagi hagut després. Però tot i així, i després d'haver fet Johannesburg el 2002, jo crec que és important que hi pugui haver una conferència de Nacions Unides sobre desenvolupament sostenible, que serà d'això, d'aquí menys d'un any. I la gràcia que ha tingut, al principi quan es va començar a preparar aquesta conferència es va dir farem una revisió de l'Agenda 21 i del que va significar Rio. Per sort, des del meu punt de vista, allò va caure ràpid de l'agenda i van sortir dos grans temes, que és l'economia i les institucions. Clar, vist així, en el primer moment que ho expliques, dius, ostres, ara sí que ho arreglarem. L'economia i les institucions, els que tenen els calés i els que manen. Vull dir, si ara arreglem això, ja ho tenim, no? No és tan fàcil, malauradament, no és tan fàcil, però sí que està fent tot un plantejament important. Segurament serà la conferència més important de Nacions Unides que hi haurà hagut en uns quants anys i que comportarà repensar qüestions importants. Aquí una de les qüestions que segurament sortiran és que acabi havent-hi una agència de Nacions Unides pel Medi Ambient, és a dir, que deixi haver-hi un programa que és petitó, amb un pressupost petitó i amb poca gent, a fer una agència. És molt discutible si és bo que hi hagi una agència, és tot un altre debat, perquè dintre d'aquest debat se'n proposen, hi ha unes quantes propostes, que si voleu en podem parlar, però ja és una altra qüestió. I hi ha sobretot la part de l'economia verda. L'economia verda, que d'entrada, deixeu-me ser crític, podia ser una gran proposta, perquè us en feu una idea, ara als Estats Units ja no parla d'economia verda, sinó que parla de creixement verd. Diguéssim, ja ho hem reconvertit una mica. I, bueno,
Per què crec que és molt important jo aquesta conferència i per què crec que acabarà sent molt important? Perquè estem en una crisi econòmica galopant, de la que teòricament hi haurien d'haver sortit diverses vegades i tots els brots verds s'han marcit pel camí, perquè tenim una situació, sobretot en el marc energètic, que està al límit i no en sortim. Portem 5 anys que la producció de petroli no creix i el consum no para de créixer. I dius, si creix el consum, per què no creix la producció? Diguéssim, si puc vendre més, en produeixo més. No es pot, diguéssim. Hi ha dues raons, La principal de per què no es pot ara és tecnològica, perquè desenvolupar tota la tecnologia i implementar-la per explotar els camps de petroli que s'estan descobrint demana dècades, des de que es comença fins que comença a explotar-se realment, i perquè el que s'està fent és que els camps que estan en producció cada cop se'n van tancant més i el que s'està fent és forçar els camps que encara donen, els camps petrolífers que donen. Val? I perquè el context del comerç internacional ha canviat. Aleshores, jo crec que aquestes 3 variables fan que, per un costat, no hi hagi acords amb canvi climàtic, que serien els claus, i aquí és on acaba d'haver-hi la baula de la cadena que es trenca. Ara al desembre hi ha la conferència del canvi climàtic. Des del que jo he anat veient, ningú espera que hi hagi cap acord, o com a mínim que hi hagi cap acord que realment permeti fer canviar el rumb del consum dels combustibles fòssils. Això no vol dir que no hi hagi acords, segur que hi haurà acords. A cada conferència hi ha acords i a més s'expliquen àmpliament amb tota la pompa que calguin. Però jo ho dic i ho repeteixo, hi ha un acord només que s'ha de prendre. Fins on podem emetre? I acordem això, i això ho hem de complir. Bé, amb això no hi ha un acord, i aleshores el que ens fem és dedicar-nos a quants diners necessitem perquè els països del sud puguin fer front a l'augment del nivell dels oceans. No, això és important. Però és que si no arreglem d'entrada el problema que tenim, anem posant pedaços. I n'estem posant molts de pedaços, i de comissions que treballen al voltant de tot el protocol de Kyoto i com s'ha d'implementar les diverses... Això hi ha un munt de comissions. Jo crec que al desembre no hi haurà aquest acord i aleshores en aquesta conferència li acaba caient el mort de dir què fem. Si d'aquí a allà l'economia segueix igual, la pressió serà molt important i aleshores aquí s'hauran de prendre decisions. Des del meu punt de vista, sense cap mena de dubte, per realment fer front al consum d'un planeta i mig hem de canviar el sistema. Jo us he explicat, he passat per un seguit d'institucions que fan propostes concretes. Jo crec que haurem d'anar cap allà i intentant anar una mica lleuger en el tros que queda. Jo us he posat una mica al marc de què crec que és la sostenibilitat sense dir-vos-ho, és a dir, qui crec que hi està treballant, en quin sentit crec que està treballant, quins indicadors ens poden servir, com els podem implementar, a quins espais de Nacions Unides, quins espais internacionals, perquè sense cap mena de dubte la sostenibilitat ha de ser un acord global, no serveix que sigui d'uns quants països. També hi ha institucions a nivell europeu, però jo crec que el que és la volta de full és qui ho ha de fer això. Jo sense cap mena de dubte crec que ha de ser la societat civil. Podeu dir-li com vulgueu, les ONGs, la gent, la societat. En l'àmbit internacional s'acostuma a parlar de la societat civil i abarca tot el que no sigui empreses, empreses segons com també entra aquí dintre, però podríem deixar-les fora clarament, tot el que no abarca empreses i tot el que no abarca governs, de tots tipus, nivells estatals i supraestatals. Però per què crec que ha de venir la societat civil? Perquè
sense cap mena de dubte, per mi, la societat civil és la que fa propostes trencadores, és a dir, la que fa propostes de canvis de sistema. Els 4 instituts, aquells que us proposava, no són instituts governamentals, val? Perquè és la societat civil la que introdueix debats que realment poden canviar el punt de vista. És la societat civil que planteja la petjada ecològica, val? Que s'alia amb uns centres de recerca i van a trobar un indicador que permeti contraposar valors en l'economia. I perquè marca l'agenda internacional. Jo no en tinc cap mena de dubte. I aquí podeu ser-ne molt crítics i en podem parlar tot el que vulgueu, el que doni el temps. Però jo no tinc cap dubte que qui marca l'agenda internacional és la societat civil. I us en poso alguns exemples. El Tribunal Penal Internacional, que ara el treuen els mitjans de comunicació amb tot el bombo i el platet de si hem agafat aquest dictador i l'hem portat davant del Tribunal Penal Internacional i si ara seguirem aquest procés. El Tribunal Penal Internacional és una iniciativa de la societat civil, és una iniciativa d'una ONG que va aconseguir crear prou xarxa perquè s'acabés implementant. El canvi climàtic és una qüestió que posa en l'agenda de la societat civil, però és que a més, mentre que en la comunitat científica no hi ha cap dubte del canvi climàtic, hi ha una agenda constant de que em va posant els dubtes de si els estudis són adequats, de si s'han fet acuradament els números. Tota aquesta contraagenda ha de contrarrestar el que està proposant la societat civil. Però parlar de la situació dels oceans, denunciar el que està passant amb aquella mena de vòrtex immens de plàstic que tenen allà en el Pacífic Nord, o del que està passant amb els residus que s'envien al fons dels oceans, o com els tipus de pesca que s'estan fent que arrasen amb tots els fons marins. I podem anar posant tots els exemples que voleu. Anem a buscar els orígens de totes aquestes campanyes i veureu que és la societat civil. I potser m'equivoco en algun cas, tant de bo m'equivoqui en algun cas, però serà per acabar de corroborar que la societat civil està en la majoria, en l'àmplia majoria, de les propostes que estan sortint en aquest camp i de les denúncies que surten en aquest camp. El R2P, que en diuen en l'argot internacional, la responsabilitat de protegir. Aquest concepte, la responsabilitat de protegir, és el que ha fet servir el Consell de Seguretat de Nacions Unides per permetre l'atac a Líbia. És a dir, el concepte era protegir la societat civil contra el seu propi exèrcit. I això és el que va permetre, va fer que el Consell de Seguretat acceptés l'atac dels Estats Units i els països europeus a sobre de Líbia. El concepte de l'R2P és un concepte de la societat civil, que el crea la societat civil, que quan hi ha tot el conflicte de Darfur, el que està demanant la societat civil és que es faci servir la responsabilitat de protegir, perquè allà hi ha població víctima dels seus propis governs. Bé, i podríem fer un llarg etcètera. I per això no en tinc cap dubte que els canvis vindran de la societat civil. I a partir d'aquí us apunto idees. Els impostos sobre les transaccions internacionals. Això és una campanya que hi ha. Potser heu sentit a parlar de la campanya que està el Robin Hood, que Intermón Oxfam hi està també, Oxfam Internacional i Intermón Oxfam aquí, estan molt implicats, però que el que vol és que totes les transaccions econòmiques internacionals tinguin un petit, molt petit impost, tan petit que pràcticament no es nota, però que això genera una quantitat de diners prou important. Si això ho cobrés Nacions Unides sembla que triplica el seu pressupost només amb aquest petit impost, 0,005% de les transaccions financeres. Bé, això s'està demanant. En un principi, antigament se'n parlava de la taxa Tobin, ara es parla de les transaccions internacionals. Conceptualment no és ben bé el mateix, però bé, són qüestions que surten de la societat civil.
I què acaba passant? Doncs que el Sarkozy ho acaba proposant. Dius, perdó, el Sarkozy? No havíem dit que eren de dretes i que aquests estaven en contra? No, sí, el Sarkozy a Nacions Unides proposa que hi hagi una taxa sobre les transaccions financeres internacionals. Bueno, com que les podem veure a tots colors, jo crec que s'acabaran prohibint, per exemple, els combustibles fòssils i els combustibles nuclears. S'acabaran prohibint. I serà la societat civil qui ho proposarà. No, de fet, no és res nou, ja ho proposa la societat civil això, però que ho acabarem veient. Bé, els combustibles fòssils i el combustible nuclear signifiquen en aquests moments el 85% de l'energia que es consumeix en el món. Per tant, no estem parlant de canvis petits. Això ho farà la societat civil. Societat civil, bueno, a veure, fem una repassada ràpida. Jo, per mi, aquí també parlo de la meva tria. Greenpeace Internacional, més enllà de fer unes campanyes molt mediàtiques, és capaç de posar clarament temes en l'agenda. I aleshores, fa, si no m'equivoco, 4 anys, Greenpeace fa una proposta 100% renovables i aconsegueix ficar-ho a l'agenda. Ni que sigui perquè li diguin que és impossible, però aconsegueix que se'n parli. I posen a l'agenda i recurrentment vas trobant governants que necessiten dir però és que encara que ho digui Greenpeace el 100% de renovables no és possible. Bueno, ja ho veurem, però Greenpeace jo crec que té aquesta capacitat, no? Ens pot agradar més o menys i en algun sentit podem pensar que ha caigut a la frivolitat. Crec que són qüestions valorables, jo no us diré que no, però jo valoro molt de Greenpeace la capacitat d'incidir en l'agenda internacional. El World Wildlife Foundation té una visió clarament del que jo en deia clàssica, dels ecosistemes, de com estan els ecosistemes, de com estan les poblacions de les espècies del món, però en aquests moments és una visió molt treballada, molt elaborada i col·laboren també amb lo de la petjada ecològica, també fan l'índex del planeta viu. L'índex del planeta viu el podríem també haver considerat com un dels índexs, el que passa que aquest sí que és un índex molt ambientalista, si voleu dir-li així, però per a mi és un índex de referència clarament també. I a vegades espanta molt veure com baixen les poblacions del món. Oxfam Internacional el poso perquè tradicionalment, jo crec que aquí a casa nostra, a Catalunya, ho podem veure molt. La societat civil de desenvolupament, de cooperació, anava per una banda i les de medi ambient anaven per una altra. Jo crec que aquí a casa nostra encara és claríssim que diguéssim que hi ha com dos mons que no es coneixen entre ells i que no interreaccionen, però poquíssim. Li preguntes a algú d'una ONG de medi ambient sobre temes de cooperació i el deixes fora de joc. I fas a l'inrevés i també el deixes fora de joc. Jo crec que Intermón ha tingut el gran encert de fer una aposta pels temes ambientals des del desenvolupament, des de la cooperació, I aquí el que està agafant Oxfam Internacional és una visió molt transversal. Perquè us en feu una idea, en les negociacions de canvi climàtic hi ha 3 grans actors a nivell de societat civil, que són Greenpeace, la Coalició d'Acció pel Clima i Oxfam. Dius, ostres, com és que han arribat fins aquí? Bé, han fet una aposta determinada en tenir tot un equip que realment doni resposta. I alhora en el món estan passant algunes coses que jo trobo que són interessants. 350, no sé si ho coneixeu, és una xarxa internacional que el que demana és que el nivell de CO2 a l'atmosfera sigui de 350 ppm, que era el que era abans de la revolució industrial, que tornem als nivells naturals de CO2 a l'atmosfera. Quina és la gràcia per mi que té 350? És, si no la primera, de les primeres, i segurament la primera amb aquesta visió tan ambiental, ONG que neix clarament amb visió global. És a dir, Greenpeace neix en un lloc determinat i després ha anat desenvolupant seus i projectes arreu del món. I com aquestes totes. 350 neix en el món.
I per tant, la manera de fer propostes, és a dir, 350 no diu hauríem de treballar un problema i després el traspassem a tots els altres, sinó és justament a l'inrevés. En el món tenim un problema que és el canvi climàtic i a partir d'aquí hem de veure quines aproximacions fem a cada espai concret. I a més és capaç de coordinar accions sobretot encarades als mitjans de comunicació i a donar a conèixer la situació del canvi climàtic que difícilment ho poden fer altres ONGs. I ho fan d'una manera que per mi clarament són frescos, són capaços de muntar una activitat que té un ressò en 2.000 llocs del món i que després en reps un retorn que dius, ostres, això passa d'aquí, molt bé, no? Molt dinàmic. I aleshores, aquí passo molt ràpid, jo crec que per fer-nos el quadre complet de què és la sostenibilitat, hi ha moltes coses publicades, coses molt interessants. Jo us destaco alguns que per mi són els claus, els bàsics, val? Alguns informes, aquí destaco aquest del Banc Mundial perquè com a indicadors, com a recull d'indicadors és el més ampli que hi ha en el món, però que alhora, jo us parlava aquell del World Watch, hi ha tot un seguit d'indicadors que aquí al Banc Mundial no hi són, diguéssim, o sigui que està molt bé tenir la mirada als altres. I jo trenco una llança també pel que són els clàssics. Haver llegit els informes clàssics, diguéssim, crec que és molt interessant, que et dona molt la visió del que és la sostenibilitat, perquè no només veus una mica la trajectòria històrica, que crec que és important, sinó perquè aquests que han acabat esdevenint clàssics toquen el rovell de l'ou del que és la sostenibilitat, val? I de com l'enfoquen, amb aproximacions molt diverses. Per fer una última petjada, a Catalunya tenim un seguit d'institucions que treballen. Jo he de dir que per mi és poc. No tenim un informe anual de sostenibilitat a Catalunya que tingui tot un seguit d'indicadors valorats, contrastats, i jo desitjaria que hi fos. Hi ha molts indicadors, jo no dic que no n'hi hagi, i que a través de la web tant del departament com de la càtedra de l'Institut de Sostenibilitat com publicacions del CATS tens molta informació, però tenir un informe com pot ser l'estat del món però de Catalunya, jo crec que seria molt interessant. I alhora veus que a nivell de l'estat hi ha alguns informes que dius, home, ja estaria bé que nosaltres també poguéssim tenir propostes d'aquestes. I a més, una de les apostes que clarament s'ha fet, aquí he posat el quadre resum només per comentar-ho, és tota l'estratègia catalana pel desenvolupament sostenible. Va ser tota una feinada que cal anar implementant, que realment aporta un marc de treball interessant, però que això hem de ser capaços de realment anar-ho implementant, també. I aleshores, jo aquí on volia anar és aquí. Jo he fet tot un repàs sobre com jo em moc per intentar saber què és realment la sostenibilitat. Sembla que queda clar que realment és una trampa que em van posar i que jo vaig caure de 4 potes, però que se'n poden fer moltes aproximacions. Clar, aleshores jo el que vinc a dir és tots podem tenir la nostra pròpia aproximació, i això clarament us ho recomano. Jo us recomano que tingueu els vostres propis referents, i per mi hi ha elements, alguns els haureu vist durant aquest curs, altres potser els veureu més endavant, però jo ja fa un temps que no llegeixo diaris, llegeixo parts concretes de diaris, i això tot està a internet. Però en lloc d'anar-m'ho a buscar, jo tinc un lector de notícies i rebo directament les notícies que a mi m'interessen. Jo són coses que us recomano molt.
En el Twitter jo sé que segueixo tot un seguit d'institucions i de persones que per la manera com busquen informació, per la manera que ells publiquen, a mi em són d'utilitat. I en aquests moments jo llegeixo més articles del que jo rebo pel Twitter de no pas del que acabo llegint en diaris, però clarament. I aquí doncs, el que és el Delicious, amb tot el reculls de notícies, seguir persones concretes que fan reculls de notícies, clar, el valor afegit que té això és impressionant. Però per mi també crec que cal fer un pas més. Jo us ho deia, podem fer tots els debats de sostenibilitat que vulgueu. Jo us recomano que tingueu els vostres propis referents, però hem d'anar una miqueta més enllà, per mi. La sostenibilitat és acabar implementant-ho d'alguna manera determinada. Jo crec que hem de conèixer quins projectes dels que ens interessen, dels camps en els que estem nosaltres, existeixen a nivell internacional i aquí, saber com es porten a terme i aleshores nosaltres també estar implicats. Jo crec que la sostenibilitat és estar implicats realment. I aquí vol dir que tot aquest coneixement que anem elaborant, que anem recollint, el puguem transportar i construir una mica la sostenibilitat. Realment la sostenibilitat, des del meu punt de vista, per tant, el que vol dir per mi realment la sostenibilitat són persones transformant aquest món, sense cap mena de dubte. I aleshores el que hem de buscar és com cada un de nosaltres hi fem aquesta aportació. Espero no haver-me passat massa del temps, potser una miqueta, però moltes gràcies. Gràcies, Sergi. Bé, jo crec que ha estat força interessant i obriríem ara el torn de preguntes. Doncs, com vulgueu. Suposo que hi haurà moltes, Digues. Jo tinc dues preguntes. Podem anar al micro no perquè hi hagi tan sol, sinó perquè si no la gent que està anant no ho sent a al micro. Està enceses. Doncs la primera és molt senzilla. Abans quan parlaves de petjada ecològica has parlat de la WWF. Jo no sé què és la WWF. Perdó. És una de les organitzacions que he tret després, el World Wildlife Foundation. És l'organització del panda. Aquí és Atena. Val? És una de les grans ONGs del món. Dintre del món de les ONGs seria la més ambientalista, diguéssim, la que treballa més sobre la situació dels ecosistemes, de la situació de les poblacions de moltes espècies, de fer un seguiment de la situació ambiental, diguéssim, amb el sentit més naturalístic del terme, per entendre'ns. Vale. Perdó per el sobreentès. No. I, bueno, després l'altra, potser et demano la teva opinió, no sé si... a la conferència de Rio+20, les persones que hi van, fins a quin punt tenen capacitat d'actuar després en el seu país? No sé si hi van governants o hi van tècnics i després un cop han reflexionat, han firmat acords fins i tot, quina capacitat tenen ells d'influir i de realitzar aquests acords? La capacitat que tenen és tota la que ells vulguin. Malauradament, veient els últims 20 anys, volen poquet, perquè totes les cimeres que es van fer al llarg dels 90, si s'apliqués totes les resolucions que hi ha la cimera de Rio, però hi ha la del Caire amb habitatge, hi ha la de Dona de Beijing, totes les cimeres que es van fer al llarg dels 90, ja hi ha totes les propostes desglossades per realment construir un món social i ambientalment sostenible, però no s'han portat a terme. I és més, vam arribar al punt de tenir la cimera del mil·lenni que van ser prou agosarats com per posar uns indicadors concrets i temporalitzar-los i dir, el 2015 volem tot això, diguéssim. Clar, hi ha coses com diu reduir la pobresa a la meitat. Dius, vale, quina meitat es queda fora? Perquè vol dir que si la reduïm a la meitat vol dir que l'altra meitat no hi serà, o sigui, ja d'entrada els indicadors aquells van ser molt criticats des de la societat civil.
però tot i així no els estem assolint. Algun més o menys de salut infantil i maternal doncs està bastant proper, però els índexs de pobresa, d'accés a aigua estan molt lluny, diguéssim, de poder-se assolir. Depèn realment que els polítics prenguin les decisions per implementar els projectes que ho permeten. A veure, no és que ho digui jo, si surten tots els diners que surten per rescatar tots els bancs que s'han hagut de rescatar en els últims 3 anys, amb una desena part, si no m'equivoco deien, es podia, amb una desena part del que ha costat rescatar els bancs, es podia fer front a la fam al món. És a dir, no és una qüestió de que faltin diners, sinó clarament de manca de voluntat. I aquí és on torno jo al que deia. Aquí, en aquestes conferències, jo crec que darrerament encara més es critiquen molt i no serveixen de res. Jo crec que sí que serveixen. Serveixen perquè són espais més amplis, són molt més amplis que el Banc Mundial i l'FMI, o que el G20, o que el Club Bilderberg, que reuneixen uns quants que es coneixen ells i decideixen què cal fer. Nacions Unides, amb totes les seves imperfeccions, que són moltes, brinda un espai realment multilateral, que a més s'acaben prenent acords que no són vinculants, diguéssim, que no forcen ningú a complir-los. Els únics acords vinculants de Nacions Unides són els del Consell de Seguretat, i tot i així també se'ls salten, o sigui que Déu-n'hi-do. Però el que sí serveix és perquè després la societat civil reclami, i això és el que acaba fent que s'implementin polítiques a nivell mundial. Jo, a més, amb poques esperances per Rio+20, però crec que hem d'anar a construir formes de govern mundials. És a dir, el canvi climàtic no el podem afrontar en base que cada estat faci el que li sembla millor, o el que pot anar millor per la seva economia, que és el que generalment decideix cada estat. O hi ha uns acords globals o no li fem front realment. I aquí és on jo crec que caldrà formes de govern global que ens permetin fer front als reptes globals. Però el que en tot moment és molt important és que la societat civil en tingui un control, perquè si no el que podem estar construint és una mena de dictadura global que pot espantar molt. Jo crec clarament que qui empeny perquè es mogui l'agenda internacional és la societat civil, i la societat civil ha de ser capaç de controlar-ho. I no magnifiquem, la societat civil tampoc no és allò, són gent que ho coneixen tot perfectament, són persones com nosaltres que coneixen el seu camp, tenen el seu camp d'expertesa i que treballen per que els acords arribin al lloc. En les negociacions de canvi climàtic, la societat civil, ara no me'n recordaré com ho diuen exactament, però han creat la figura de l'acompanyant climàtic. L'acompanyant climàtic, no en diuen exactament així, però bé, això és una persona de la societat civil, que a més va amb una samarreta vermella, que se'ls veu molt, que va sempre al costat del polític seu i li va recordant com ha de negociar. Clar, això mentre pot, perquè hi ha reunions que no pot entrar, no? Però és la idea de que nosaltres tenim una agenda i ens recordem que nosaltres volem que arribeu a aquests acords, i tingueu clar, nosaltres volem arribar a aquests acords, val? En aquest sentit, la societat civil, a més, és terriblement creativa, diguéssim, el que han arribat a fer és molt interessant i moltes vegades molt divertit, i jo crec que també hem de poder buscar aquesta vessant. Més preguntes? Dani? El micro? Bueno, jo no sé si és ben bé una pregunta. D'entrada és, que al final que has fet com a conclusió de la primera pregunta que havies posat, no? De què és sostenibilitat, persones transformant el món, que m'ha agradat molt. I perquè quan havies també parlat de qui ha de fer el canvi, no? Te referies a la societat civil i quan fa propostes trencadores que al final no se sap per què, doncs és com un pensament que hi ha allà difús i que s'acaba assumint,
doncs, per part dels mandataris, doncs, bueno, que ha de ser així, i doncs també s'hi podien concloure doncs, que potser són persones transformant-se, no? Vull dir que també han de canviar tots el punt de vista o criteris o la manera de viure i de fer individual. Sense cap mena de dubte, estic totalment d'acord. Deixa'm posar un exemple. Per què el cotxe costa tant de transformar-lo? Per què costa tant transformar a l'entendre el cotxe com a mitjà de transport? Si al final realment el que ens interessa és transportar-nos, moure'ns de lloc, hauríem de buscar les formes més eficients. En un cotxe no només gastes molt més, per tant a tu a la teva butxaca et costa molt més, i gastes molt més temps, i això hi ha estudis que ho demostren, sinó que a més tu el que fas és malmetre el teu entorn. Teòricament, des d'un punt de vista racional, el cotxe no hauria d'existir, però en canvi existeix i amb molta força. Però és per una raó molt senzilla. I si hem quedat amb algú que no coneixem de res i hem quedat, ens veiem a la porta de tal lloc, aquella persona arribarà amb un cotxe. Només veient el cotxe tots classifiquem la persona. El cotxe és un dels indicadors socials més potents que tenim en aquests moments. I aleshores, amb això que deies, hem de canviar culturalment. Els referents que hem de tenir com a societat els hem de canviar. I com aquests en podem anar trobant molts, que sense cap mena de dubte els hem de canviar. El que no podem fer és quedar-nos sense referents, perquè socialment tot el que és la comunicació no verbal, el donar-nos a entendre moltes coses, això ho necessitem, és intrínsec amb la societat humana. Per tant, el que hem de buscar són altres mecanismes per comunicar-nos, per dir-ho d'una manera. Però el que hem de fer és que aquests nous indicadors siguin sostenibles. Vale. Jo volia preguntar sobre Rio+20 respecte a la possible falta d'assoliments d'objectius en el que es refereix al tema institucional. Creus que això ve donat per la pròpia estructura de Nacions Unides o que té altres raons, més de model d'estat-nació, de tota la problemàtica que comentaves de falta de governança a nivell global? I també si creus que es derivaran reformes institucionals a nivell de Nacions Unides de la conferència, ja que hi ha hagut tota la reflexió a nivell institucional. A veure, començo per la segona. Segur que hi haurà canvis, vaja. No, segur que hi haurà canvis. Si es fa la conferència hi haurà canvis perquè ja estan molt plantejats i de fet tot el que és la reforma de Nacions Unides fa molts anys que se'n parla. Hi ha qui diu que es parla des que es va crear, però diguéssim els últims 10 anys com a mínim se'n parla molt, hi ha moltes propostes elaborades i treballades i desglossades. A nivell del que és medi ambient dintre Nacions Unides es parla de diversos nivells. Una és que el que passa amb els temes ambientals és que estan molt dispersos. Tots els convenis tenen cada un el seu secretariat per Europa, per Estats Units. Hi ha molta dispersió. Llavors una opció és aglutinar-los. Aquesta és una de les idees. Una altra de les idees és crear un consell dintre és a dir, augmentaria una mica la capacitat del NUMA dintre de Nacions Unides i seria una solució intermitja. Seguiria dintre Nacions Unides, però amb més capacitat de gestió, més pressupost i més. I la més forta seria crear una agència. Una agència vol dir que té un pressupost propi i una assemblea pròpia. Aleshores, depèn de Nacions Unides, però té una dinàmica pròpia. Entre aquestes diverses propostes i amb les diverses gradacions hi haurà canvis, segur.
Vaja, en aquests moments em sembla que ningú dubta que hi hagi canvis, però el que clarament ho frena són els estats. Els estats al final, si tiren endavant una decisió d'aquestes, és una cessió de sobirania que caldrà igualment, en certa manera, perquè ens en fem una idea, seria una construcció de la Unió Europea a nivell mundial. És a dir, aquí no elaborem lleis de medi ambient ja. Tot el que fem és transposar directives europees. I sort que en tenim, perquè moltes de les coses ambientals que s'han fet és perquè hem transposat directives i les hem hagut d'implementar, perquè si no algunes coses ja sabem on seríem. A nivell mundial s'ha de fer el mateix. Els estats no estan per la feina. Europa va fer tot un procés amb tot un projecte i va arribar a construir la Unió Europea. A nivell del món és una altra cosa. Tot i així sí que hi haurà canvis. Sí, em preguntaves, el primer em preguntaves si era per culpa de què ho frenava. No, el que frenava són els estats. L'estructura mateixa de Nacions Unides és de les que va, i sobretot en temes ambientals, és la que va més embalada, diguéssim, és la que fa més propostes, és la que ha treballat més, que ha convocat conferències per desglossar com hauria de ser el marc institucional. Nacions Unides en aquest sentit és molt proactiva. Hi ha més preguntes? Sí, Lluís. Hola, estic una mica fònica, espero que em sentis. Que quan parlaves també de Rio+20 has dit que has parlat una mica del context actual que afavoriria que sortís endavant i has mencionat només que el comerç internacional estava canviant, o crec recordar que has dit això, i era per si m'ho podies especificar una mica més a què et referies. He parlat de la crisi econòmica, he parlat de la crisi energètica i la qüestió comercial és com estan canviant el comerç en el món. La Xina clarament s'ha convertit en la fàbrica del món i això canvia el balanç d'importacions i exportacions dels països, sobretot dels països rics. I a més hi ha una altra qüestió que va lligada amb la crisi energètica, però hi ha la importació i exportació de productes petroliers. Això vol dir que els països rics s'estan descapitalitzant en favor d'aquests nous països emergents. És a dir, sobretot les classes mitjanes d'aquests països els hi costa més car la gasolina, els hi costa més cara la benzina, i això és en benefici dels exportadors de petroli, o està comprant tot un seguit de productes que el que beneficia realment és tota l'empresa asiàtica. Això canvia el context i en aquest marc els països desenvolupats el que volen és reconfigurar la situació mundial per ells no quedar endarrerits. Això força que hi hagi canvis també. I en aquest sentit hi ha una part, tota la part econòmica amb el Banc Mundial i l'FMI ho tenen molt controlat els països rics, Europa, Estats Units, Japó, Austràlia, però tota la resta i sobretot la part ambiental és molt més multilateral, i aleshores el que han de fer aquests països és moure's per no quedar-se fora, i això obligarà que hagin de negociar molt més. A part que el paper europeu en aquestes negociacions normalment és el més progressista, diguéssim, és el que fa propostes més trencadores, però alhora és el que està perdent més el carro amb tota la crisi econòmica, per tant li obliga a resituar-se, i això obligarà que hi hagi acords. Donat el no compliment dels acords, existeixen mecanismes de càstig
més enllà de si no són vinculants o del control de la societat civil, i en cas que no, per la cara que poses, de cara a la pròxima conferència, hi ha alguna línia que s'està reivindicant aquests mecanismes de càstig? No, malauradament. És el que us deia abans, les úniques resolucions vinculants són les del Consell de Seguretat. Les del Consell de Seguretat sobretot tracten temes de pau i seguretat, però el Consell de Seguretat ha fet no sé quantes, però una pila de resolucions teòricament vinculants sobre el conflicte entre Israel i Palestina, i Israel no les ha complert. I teòricament, pel mandat de Nacions Unides, l'Assemblea General hauria de convocar els estats perquè obliguessin a Israel a complir els acords. Teòricament, però bueno, com que hi ha el veto dels Estats Units al darrere, no es pot arribar als acords ni a forçar les intervencions. Les úniques intervencions, doncs, com el cas de Líbia, com el cas d'Iraq, són les que surten del Consell de Seguretat. Fa 2 anys, quan hi va haver la cimera de canvi climàtic a Copenhague, el que es demanava era un acord just i vinculant, que fos vinculant. I això és una cosa que cada cop ha entrat més en el llenguatge que fa servir sobretot la societat civil, que els acords siguin vinculants, és a dir, que s'han de poder contrastar i que hi ha d'haver mecanismes establerts en el mateix acord de què passa si no es compleix. Ara com ara, això vol dir que els estats acceptin que si ells no compleixen els castigaran, i com que són ells que decideixen que no, i ara com ara està així. Però torna a ser el mateix, acabarà arribant, sense cap dubte, perquè la societat civil ho acabarà demanant, acabarà pressionant perquè això passi així. A veure, tampoc no són tots els estats que diuen que no, Parlar de tots els estats en genèric és no dir res, perquè, per exemple, estats com Noruega, Suècia, Dinamarca, ells són els primers a defensar davant de l'Assemblea General que hi hagi acords vinculants i que ells els hauran de complir també. I aleshores la societat civil s'alia amb aquells estats, perquè la societat civil no té veu, sí que té veu, però vaja, en general és molt limitada i només té veu, no té vot. Però el que és interessant és que alguns estats ho portin a l'Assemblea General o a les comissions de treball, i aleshores és on es genera el debat, quan un estat força que hi hagi, un estat o un grup d'estats força que hi hagi canvis. Si em permeteu un moment, jo tenia aquí... No ens ha arribat de moment cap pregunta pel Twitter. Però jo sí que et volia fer una pregunta, potser retornant a l'inici de la teva xerrada, quan parlaves de sostenibilitat i com apareix amb els mitjans de comunicació, que és cert que apareix poc. Jo tinc una visió que no sé si comparteixes, no estic massa d'acord que hi hagi una secció de sostenibilitat o medi ambient o digue-li com vulgui. I penso en uns mitjans de comunicació, potser aquest diari que tu ja no llegeixes, però molta gent encara sí, que quasi cada pàgina, quasi cada notícia pot incloure aspectes de sostenibilitat. Igual que l'economia ha arribat a ser, diguéssim, un ítem tan present, inclús a la pàgina de Gente, que la pots trobar. Jo veig un diari que anés així, que la sostenibilitat pogués estar present quasi en cada notícia. Això és un canvi de xip molt gran. No sé si comparteixes aquesta visió o penses que seria possible. Una mica al com. Jo no tinc cap pega, diguéssim. Tant que surti una mica en cada secció, com que hi hagués una secció específica. En general, jo no soc periodista i ho conec poc, però es tendeix a que les seccions fortes, les importants, diguéssim, tinguin el seu propi espai i que els altres temes vagin sortint lligats entremig, i si no surten a societat, que és una mica de calaix de sastre, no? Aleshores, clar, si han de sortir com a calaix de sastre a la societat, potser prefereixo que surtin de forma transversal. Però el com surtin a mi m'és bastant igual, diguéssim. Jo el que vull és que surtin, que hi hagi indicadors que puguem
relacionar-los directament en que tenim una societat més sostenible, que estem construint, que anem bé. Val? Ara com ara, el que pots fer és això, construir-te el teu propi diari en base a enllaçar els RSS d'unes quantes pàgines i tu tens els teus propis indicadors i vas veient quan surten números. Però si volem arribar a una part àmplia de la societat ha de sortir en els mitjans que arriben més àmpliament, però que surtin en una secció o en una altra. Jo crec que si és una secció de veritat, si és un tema de veritat dels importants, tindrà una secció pròpia, però si no, que surtin ja és important, per sobretot anar generant un coneixement, una cultura de tenir uns referents diferents que no són l'economia i que els anem incorporant i que podem mirar i direm que una societat va bé si l'economia va bé, però també si la part ambiental i la part social van bé. Una pregunta més? Doncs, si us sembla, ho tanquem aquí. Donem les gràcies al Sergi. Gràcies a vosaltres. Fins dilluns.